La comodidad, ¿no? Que gaste poco. A lo mejor algo más cómodo, más seguro, más pensando un poquito a lo mejor en el futuro, para tener una familia y tal. El que vaig mirar és això, un cotxe que estigués bé, que m'anés bé i que pogués mantenir. El vehicle SUV, l'Sport Utility Vehicle, de marques semi-premium i premium, amb tracció 4, motors de benzina i motors de benzina hibridats. Aquest per nosaltres ha sigut el pal de paller d'aquest 2023. El que interessa justament és que es renovi el parc automobilístic, que els vehicles de 0 a 10 anys puguin circular per les nostres carreteres, els vehicles per tant més nous, amb una categoria euro més elevada, amb normes per tant de fabricació més restrictives, en aquest cas en quant a emissions, i això és el que interessa, que hi hagi una renovació justament d'aquesta franja de vehicles més recent, que finalment són els que acaben circulant per les nostres valls. Gasoil. Benzina. Dièsel. Dièsel, pel preu del carburant, a Andorra. Diésel. Es diésel. Dièsel. Gasolina. Gasolina. Yo no tengo coche. És dièsel. Eléctrico y gasolina. Dièsel. Benzina. M'hagués agradat un cotxe híbrid o elèctric, però són molt més cars. El Pla Engega bàsicament és un programa que va engegar el govern, en aquest cas, en el marc de l'acció climàtica, per tant, en aquest cas descarbonitzant el transport, a través de l'ajuda a l'adquisició de vehicles elèctrics. Inicialment, l'objectiu, i així ho segueix sent, però en menor mesura, era reduir el salt econòmic que suposava un vehicle elèctric en comparació amb un vehicle clàssic, diguem-ho així. El més ben considerat i la primera opció pel consumidor és el vehicle eficient. El vehicle elèctric cada cop està agafant més pes, i així s'està veient amb la part de mercat que engloba el vehicle elèctric en relació a la resta de vehicles que s'adquireixen cada any. Passem de taxes al voltant del 2014-2015 del 0,2%, ara actualment estaríem al voltant del 9, 10, 11% en funció dels darrers anys. El 80-85% dels cotxes que hem venut tots són gasolina. Després seguiria dièsel, amb un 15% o així, el 8% restant són híbrids i el 2% que queda són elèctrics. Segueix sent majoritària la predilecció pels cotxes de gasolina en aquest país. Fins al 2018 hi havia una tendència bastant clara amb el vehicle dièsel i això s'ha reconvertit. Però sí, la benzina evidentment va desbancar el gasoil, no van ajudar a notícies o no sé, qüestions desafortunades com el que va passar amb Volkswagen, amb el Dieselgate, tot això no va ajudar. Una pujada de preus potser que no va ser proporcional amb els altres combustibles, tampoc va ajudar. Una major disponibilitat de vehicles de benzina, perquè el gasoil era el més consumit, el més difícil d'aconseguir. Bé, va situar el vehicle de benzina al capdavant i bé, a nivell d'emissions està ben considerat, ben resolt i va desbancar el dièsel, sí. S'ha criminalitzat bastant el tema del dièsel, a nivell de medi ambient i tot. Des de l'escàndol al Volkswagen Gate aquest que va haver-hi un tema de medicions de CO2, tant amb moltes marques que van manipular, des de llavors hi ha hagut com una alarma social de medi ambient i això, i és el que ha anat a la tendència cap aquí, i molta gent té por i diu, hòstia, és que el dièsel desapareixerà, però en principi jo crec que a molts anys vista encara no hi hem arribat en aquest moment. El que ens està fent el canvi de tendència més enllà del Dieselgate és l'eficiència dels motors de benzina. Dièsel és veritat que, per exemple, amb CO2 contamina molt menys que la gasolina, perquè és així. Al final, el CO2, tu veus les emissions mitges, i el dièsel, la mateixa potència, mateix tot, el CO2 d'emissions és menor, però sí que és veritat que hi ha altres compostos, i probablement més nocius encara, que sí que són més exponenciats. El dièsel s'està atacant. No sé fins a quin punt és per emissions o és a nivell productiu. El dièsel, al final, no se'n pot produir tant per litre de petroli com es produeix la gasolina. És la principal font emissora amb molta diferència. Estaríem al voltant d'un 60-65% de les emissions totals d'Andorra són degudes al transport.
En general, el nostre parc està compost per vehicles tèrmics, vehicles de combustió, que generalment utilitzen gasoil o gasolina. Aquests combustibles fòssils porten una sèrie de contaminants associats i, a més també una sèrie de gasos d'efecte hivernacle que també tenen un impacte a nivell de canvi climàtic. Llavors, és important diferenciar. D'una banda, tenim un problema global, que és aquest canvi climàtic vinculat a les emissions de gasos d'efecte hivernacle, que el transport, evidentment, hi té un pes molt important. Però després també hi ha un problema local, que és ja un problema més vinculat a qualitat de l'aire, i aquest és un problema que normalment es dona a les ciutats. I també està, en el cas d'Andorra, i en la majoria de llocs també, està molt vinculat a aquestes emissions del transport. Els nostres vehicles, principalment gasoil i gasolina, tenen un pes important, i una mica aquest pas que hem estat veient en els últims anys, es recomana més aquesta venda de vehicles de gasolina, principalment és per això. Dins de lo dolent que són tant la gasolina com el gasoil, és cert que el gasoil emet més diòxid de nitrogen, que és una de les problemàtiques principals que es dona a les ciutats.